És un estímul i a més em fa molta il·lusió que sigui Jaume Fuster perquè és com incorporar-lo a una mica al meu currículum, no? Fa molta il·lusió, sí. I a més que siguin companys, encara més, no? Segurament els associats de l'ELC han volgut premiar la trajectòria de l'Emili Teixidor no només com a autor de creació, no només com a narrador i amb altres facetes de l'escriptura, sinó també per la seva tasca com a editor i com a persona que ha estat encoratjant i donant un cop de mà, a vegades definitiu, a tants i tantes escriptores i escriptors que començaven la seva trajectòria. He volgut destacar així mateix com tres parts. El seu mestratge, jo he parlat que per mi Emili Teixidor i per tanta gent és un mestre en majúscules. El seu mestratge en el foment de la lectura i la vida, en tot el que ha portat doncs, per incentivar d'una manera molt discret en quant a formes, però en canvi amb molta motivació, la lectura en infants i joves. D'altra banda, també he volgut destacar el que és doncs, la seva acurada atenció pel llenguatge, per la llengua, les paraules i la poesia. És una persona que l'ús que en fa del llenguatge és extraordinari. Se nota d'una manera primordial la màxima de dir l'escriptor el primer que ha de fer és escriure bé i el llenguatge i les paraules és el primer de tot, és l'eina principal. Les històries són importants, però la llengua és el primer. I en darrer lloc, la memòria i l'oblit, la literatura com a espai de memòria, perquè doncs, les històries que han succeït, les que ens podem inventar i les que han de passar, doncs no quedin oblidades. Doncs la literatura és com si nosaltres... Ja té dues vessants. Una és que algú s'ha de cuidar de la llengua i aleshores les persones que es cuiden de la llengua són els escriptors, perquè sense la llengua doncs, no ens entendríem i no pensaríem igual. Això per un cantó. I per altre cantó pensem doncs, que què seríem nosaltres sense la fantasia. Si diguéssim, doncs no pots imaginar res, només el que passa. Es quedaríem mutilats absolutament. Doncs els escriptors, els poetes, cultiven aquesta, també altres artistes, no? Cultiven aquesta part.